Som com som i som el que som, perquè som la barreja de moltes cultures i civilitzacions des que els temps són temps. Som com som i som el que som, perquè des de l'antigor portem en nosaltres la sang de grecs i romans i fenicis i hebreus i gots i àrabs i italians i americans. Som com som i som el que som, perquè hem construït la nostra cultura i la nostra llengua a partir de les cultures i les llengües de tots els pobles que ens han visitat i s'han quedat a viure a Catalunya, de tots els que hem conegut i de tots els que hem llegit la seva història. Som el que som, perquè no només mengem l'arròs dels xinesos, els tomàquets i les patates dels americans o el blat de l'Orient Mitjà, sinó que també hem rebut la manera de plantar-ho, de fer-ho créixer, de conservar-ho i de cuinar-ho. I rebent el que han construït els altres pobles és com hem fet i com fem la nostra literatura, les nostres arts plàstiques, la nostra música, la nostra poesia, poesia que han begut els poetes de l'Orient plens de saviesa, poemes que es canten al ritme creuat dels versos vinguts de tots els països del món. Perquè estem oberts a qualsevol novetat o canvi i perquè de nosaltres es nodreixen amb el bagatge que anem acumulant i creant les altres cultures amb les quals ens creuem, fent tots plegats el camí de la història.